Estem aquí al restaurant Oaxaca, de Pla de Palau. Aquest serà el nostre plat, la nostra botana, que li diem a Mèxic. Sí, serà uns tacos de cochinita pibil. Aquesta tapa mexicana és una de les 13 elaboracions que es podran degustar durant 3 dies en el Pla de Palau, en la segona edició de la Street Food Born. Crec que és una part fonamental sentir i veure el que la gent pensa, el que vol, el que busca un restaurant, i sobretot, bueno, nosaltres som un restaurant de cuina mexicana, veure quines són les pors, no? La gent té molta por al picant, aleshores, bueno, el que farem serà apropar-nos, explicar. A través d'aquest esdeveniment, obert a tothom, i a l'aire lliure, es vol donar a conèixer la qualitat gastronòmica del barri. I seran presents 13 restaurants que formen part de l'associació Barcelona Born Gourmet, l'entitat que ho impulsa. Tots tenen el criteri que són restaurants que tenen bon producte, cuinen de veritat i fan el que havien fet tota la vida. Aquests restaurants i botigues gastronòmiques tenen tots un identificador que és BBG, amb el nom del restaurant, una placa de coure a l'entrada del restaurant. És el cas del bar Àngel, amagat al carrer d'Ocata, al costat de l'estació de França. En Santi fa 4 anys que el regenta i fa una cuina aparentment senzilla, basada en els sabors de tota la vida. La dificultat està amb els ingredients: un bon oli d'arbequina, unes bones tàperes de Sicília, un tomàquet de bon varietal, que és el Rosen de la Ter, que és un tomàquet molt saborós, un verat marinat del sud i una ceba tendra d'aquí. Amanides com aquesta i tapes mexicanes, però també arrossos o assortits de formatges. Una oportunitat per conèixer, tot passejant, el bo i millor de la cuina del Born.